Bona tarda i benvinguts al Notícies. Ahir els explicàvem que el projecte del centre aquàtic i de fitness que s'ha d'ubicar a la zona sud de la ciutat està aturat. Canal Reus ha volgut conèixer l'opinió dels dos principals grups de l'oposició. Per una banda, la CUP creu que Duet Spa & Sports vol portar el consistori als jutjats, com ja ha fet a altres consistoris de l'Estat, segons asseguren els mateixos copaires. Mentre que el PSC considera que el gran projecte de Pellicer està mort. Avui que també els expliquem que Carles Pellicer ha anunciat que deixa el Partit Demòcrata arran de l'acord de les eleccions municipals entre el partit i Ara Catalunya. L'alcalde de Reus creu que aquest pacte s'ha fet amb secretisme i que no s'ha consultat a la militància. Una decisió que també han pres els regidors del PDeCAT que formen part del grup municipal de Junts per Reus. Tot plegat en un dijous, dia 20 d'octubre, on també hem tingut un nou episodi sobre els terrenys contaminats de l'antiga Hispània. La CUP afirma que l'Ajuntament sabia des del 2020 que la zona estava contaminada, dos anys en els quals no s'ha informat a la Generalitat tal com demana la normativa. En plana territorial, Cambrils celebra un any més la campanya de l'Oli Nou amb les jornades gastronòmiques de l'Oli Nou, unes jornades que acullen diverses activitats relacionades amb l'oli i les seves propietats que es podran gaudir del 28 d'octubre al 6 de novembre. En plana esportiva, la segona fase de la Lliga Europea d'hoquei patins es jugarà lluny de Reus. Segons ha pogut saber Canal Reus, el Reus Deportiu no ha demanat jugar a la lligueta com a local i, per tant, buscarà el bitllet per la fase de grups definitiva fora de casa. I en plana cultural, aquest divendres arrenca a Reus el Festival COS. Per escalfar motors, les escoles d'educació especial han dut a terme un taller per promoure la mobilitat i la interacció social entre els alumnes d'aquestes escoles adaptades. Aquest dimecres els explicàvem que el centre aquàtic i de fitness penja literalment d'un fil. Un fil jurídic que fa setmanes que s'analitza i que podria acabar comportant la inviabilitat del projecte. Des de Canal Reus hem parlat amb els dos principals grups de l'oposició. La CUP diu que Duet Spa Sports, l'empresa adjudicatària, vol portar el consistori als jutjats per cobrar diners, mentre que el PSC considera que el gran projecte de Pellicer està mort. És un projecte sense estudi mediambiental i amb un estudi econòmic previ a la pandèmia i, per tant, que no té en compte la nova situació social i econòmica que es viu. Així ho assegurava el regidor de la CUP, Edgar Fernández, als micròfons de Canal Reus. A més, el copaire ha subratllat que la situació actual, en la qual Duet Spa & Sports intenta cedir un projecte a una filial seva, és el funcionament habitual de l'empresa i que ajuntaments com el de Madrid ja s'han trobat en una situació similar a la que està el govern de Pellicer ara mateix. És un projecte fet única i exclusivament perquè l'empresa acabi dient que no té suficients beneficis i que, per tant, un jutge obligui l'Ajuntament a rectificar aquests beneficis i afegir-los, i això no és una bola de vidre, això és el que fa aquesta empresa a la resta d'ajuntaments que fins ara ha fet el mateix projecte, i que ajuntaments com el de Madrid va fer el mateix projecte amb les mateixes condicions i un cop no es complien els beneficis, un jutge va acabar dient-li a l'Ajuntament que és qui havia d'afegir el que faltava. Per tant, estem veient que mitjançant qui forma aquesta empresa, les filials que s'estan creant i tot plegat, és un projecte que està destinat a acabar els jutjats perquè no hi ha benefici, cobrar-los per part de l'Ajuntament, és a dir, amb diners de tots i totes nosaltres, i de marxar, i l'empresa deixar el projecte allí construït. Per la seva banda, la candidata a l'alcaldia del PSC a Reus, Sandra Guaita, ha expressat aquest mitjà que el moment actual del projecte els genera molts dubtes i que no estarien descontents si finalment aquesta obra queda enterrada, perquè consideren que aquest no era el model de piscina que ha de tenir la ciutat. El que tenim clar és que si la licitació i tota la contractació estigués bé, s'hagués signat i s'hagués començat el projecte. I per tant, si ells després volien subrogar amb un tercer, a partir que tens una cinquena part del projecte executat, tu pots subrogar amb un tercer. Però és que no s'ha fet cap d'aquests passos. Per tant, el que ens genera és molts dubtes del projecte en si i que això es tiri endavant. En el nostre cas ja no estaríem descontents perquè no creiem que aquest hagi de ser el model de piscina perquè no és una piscina municipal i pública. Per tant, no sabem com acabarà tot aquest desori, però estem expectants i estem analitzant tots els documents que tenim. Pel que fa als socis de govern de Pellicer, ara Reus i Esquerra Republicana no han volgut fer declaracions al respecte. Gràcies.
Obrim plana política perquè a 8 mesos de les eleccions municipals, Carles Pellicer ha anunciat avui que deixa el Partit Demòcrata. L'acord polític entre el PDeCAT i Ara Catalunya ha disgustat a Pellicer i assegura que no s'ha consultat pas a la militància. Carles Pellicer s'ha molestat tant amb el pacte entre el PDeCAT i Ara Catalunya que ha decidit estripar el carnet del partit que ha defensat des que Convergència i Unió es va transformar. Pellicer assegura que es va assabentar del pacte entre les dues formacions aquest dilluns al vespre, justament el dia abans que l'acord es fes públic i que va ser el portaveu d'Ara Reus a la ciutat, Daniel Rubió, qui li va comunicar. Després del que ha succeït, i també, per què no dir-ho, ja fa un temps que rondava, no em sento identificat ni representat pel PDeCAT. I amb aquest acord, que tampoc em representa, s'agreuja la situació i es traeix la confiança. Per aquests motius, avui mateix he comunicat la meva baixa del partit, de l'alcalde més important que tenia el PDeCAT. Ara em va comunicar abans d'ahir aquesta decisió i, per tant, no tinc res més a dir, tot i que va ser abans d'ahir. Per tant, a partir d'aquí, doncs, res més a dir. Un acord que va anunciar Ara Catalunya, que té el seu origen a la ciutat, amb el partit Ara Reus, que actualment lidera Daniel Rubió, soci de govern de Pellicer. Per molt que l'alcalde li hagi molestat el pacte, les conseqüències que pot tenir a la ciutat aquest disgust són a hores d'ara minces. I és que Pellicer necessita Rubió per aprovar els darrers pressupostos del mandat i que seran també els darrers de l'alcalde com a polític en actiu a la plaça del Mercadal. Doncs bé, hores després, aquest mateix dijous a la tarda, els regidors del PDeCAT, que formen part del grup de Junts per Reus, Mariluz Caballero, Montserrat Caelles i Hipòlit Montseny, i també Josep Cuerva, i també el president local de l'agrupació, Jaume Vendrell, han anunciat que també deixen la militància del Partit Demòcrata i que sumen el seu suport a la candidatura de Teresa Pallarès com a alcaldable de Junts a les pròximes eleccions municipals. Com dèiem, el disgust de Pellicer i la resta de càrrecs electes del PDeCAT ve donat pel pacte entre Ara Catalunya, la marca nacional d'Ara Reus, i el PDeCAT, un pacte que han anunciat a partir d'una nova plataforma municipalista de la mà, com dèiem, del Partit Demòcrata Català, una de les decisions de l'antiga Convergència i Unió per concórrer a les pròximes eleccions municipals. Sota el nom d'Ara Pacte Local es dona llibertat plena en les denominacions i marques que es vulguin utilitzar per a les candidatures i es dirigeix, segons han assegurat els líders de totes dues formacions, a tota aquella gent que està orfe de partit. Afirmen, de fet, que el seu objectiu és presentar 300 llistes arreu del país. Nou episodi dels terrenys contaminats de l'antiga Hispània, on s'ha de construir un aparcament soterrat de 3 plantes i un bloc de pisos. Després que ahir els expliquéssim que el centre aquàtic i de fitness que s'havia de construir al pavelló olímpic perilla per problemes jurídics, com els hem explicat també a l'inici d'aquest informatiu, aquest d'Hispània és el segon gran projecte del govern que també no para de topar amb diversos inconvenients. Segons assegura la CUP, un document intern certifica que l'Ajuntament de Reus sabia que els terrenys de l'antiga Hispània estaven contaminats des del 2020, 2 anys en els quals no s'ha informat a la Generalitat com mana la normativa. D'aquí que l'Agència de Residus de Catalunya s'hagi sorprès de tot plegat. De fet, l'ENS Nacional ha acceptat la denúncia que van presentar els copaires i demanaran informació al consistori. L'Ajuntament en tenia coneixement des del 2020. És a dir, el 2020... l'Ajuntament sabia que aquest sòl estava contaminat i des del 2020 fins ara no ha fet ni tan sols el primer pas, que era donar coneixement a l'Agència de Residus de Catalunya d'aquest fet, d'aquest punt negre de contaminació a la nostra ciutat, cosa que trobem molt i molt greu. Tenint en compte el que sempre hem dit, que està en perill la salut de les veïnes, la salut de la ciutadania i també la salut de les treballadores que intervinguessin en la construcció d'aquest pàrquing. Aquest dijous, regidors del partit Copaire han protagonitzat una performance per la zona en la qual s'ha de desenvolupar aquest projecte. La CUP demana que no es construeixi l'aparcament i que només s'aixequin els edificis amb pisos de protecció oficial. En lloc del pàrquing, proposen una zona verda.
Qui també s'ha pronunciat sobre aquest tema ha sigut el grup ecologista GPEC. L'entitat demana transparència a les autoritats competents per evitar posar en risc a la població i també al medi ambient. Així doncs, demanen que l'Ajuntament de Reus faci públic l'informe ambiental, que els serveis de salut pública de l'Ajuntament de Reus donin a conèixer detalladament el risc que comporta la presència d'aquests nivells de ploms per la població i que també es reconsideri la necessitat d'aquesta obra. Per últim, que es faci un control de la qualitat de l'aigua de la mina que circula per sota per comprovar que és apta pel consum humà i que no es troba contaminada. Canviem de qüestió, perquè després de la concentració d'ahir al vespre a la plaça del Mercadal en contra de la detenció de Mohamed Said Badawi, la família manté que encara no sap res de l'activista musulmà sobre el qual pesava un ordre d'expulsió del país. Diuen que ni tan sols saben si ja ha estat enviat al Marroc. L'Audiència Nacional, per la seva banda, ha anunciat aquest dijous que manté l'ordre d'expulsió de Badawi i rebutja aturar el procés, tal com havia demanat el mateix Badawi, per un suposat delicte d'adoctrinament. Cambrils celebra un any més les jornades gastronòmiques de l'Oli Nou. Del 28 d'octubre al 6 de novembre es duran a terme diverses activitats relacionades amb l'oli i els restaurants del municipi cuinaran amb aquest ingredient. Tampoc faltarà el tradicional esmorzar popular a la cooperativa agrícola, tot plegat per donar el tret de sortida a la collita d'olives, que enguany no disposa de gaire bones previsions. Estem a la tardor i això significa temps d'oli. I en aquest sentit, Cambrils celebrarà les jornades gastronòmiques de l'oli amb diverses activitats relacionades amb aquest ingredient indispensable de la dieta mediterrània. Xerrades, tallers familiars o el tradicional esmorzar a la cooperativa són algunes de les propostes del programa d'enguany, que tindrà lloc del 28 d'octubre al 6 de novembre. Per altra banda, durant els dies de les jornades, 25 restaurants del municipi oferiran pa amb oli mestral com a aperitiu i com a novetat d'aquesta edició, un dels establiments servirà gelat amb tòping d'oli d'oliva. Restaurants, durant unes setmanes abans, a les mateixes jornades, se'ls torna a fer pedagogia del producte de quilòmetre zero, que d'olis n'hi ha molts, que de cooperatives n'hi ha moltes, però la que és del nostre territori, la que és nostra, és la de Cambrils. Se'ls fa aquesta pedagogia, llavors els restaurants, alguns participen més, alguns menys, i com a mínim també el seu compromís durant aquestes dates de donar-ho a conèixer. Ells tenen el producte al restaurant, el donen a tastar, el donen a conèixer. Un oli que enguany no comptarà amb una gran campanya. L'alternança productiva dels olivers ja feia menor la previsió d'enguany, però els canvis en el clima tampoc han afavorit. Tot i això, des de la cooperativa agrícola de Cambrils han completat la producció a través de la compra d'olives d'altres pagesos de la DOP Siurana. Enguany les previsions són bastant dolentes a causa de que l'any passat va haver una superproducció. Els olivers ja ho fan i són un any per l'altre, un any ne fan molta, l'altre any ne fan poca. Però a causa de que enguany era un any que en tenien que fer poca, a més va vindre el canvi climàtic. Aquella calor que va fer passat Setmana Santa i aquell fred que va fer, allò a l'arbre era quan estava a punt de florir, parlant clar, els va deixar atontats, que no saben si eren de cara a l'hivern o veníem de cara a l'estiu. I per això, al final, han sortit menys flors de les que tens que fer i enguany doncs, aquí tenim poca producció. Per altra banda, des de la cooperativa també han elaborat diversos productes d'oli macerat amb espècies i fruits que posaran a la venda durant aquesta campanya. De fet, a partir de la setmana vinent, tothom qui ho vulgui ja podrà adquirir l'oli del raig mestral. El govern de la Generalitat ha aprovat l'estudi informatiu i l'estudi d'impacte ambiental de la primera fase del tren tram del Camp de Tarragona per al tren el tramvia que unirà entre Cambrils i Vilaseca. La resolució s'ha publicat aquest dimecres al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. El tram és de 14 quilòmetres i 600 metres i transcorrerà principalment per l'antiga via ferroviària que està actualment fora de servei. La resta del traçat entre PortAventura i el centre de Vilaseca s'haurà d'acabar de definir en el projecte constructiu que s'abordarà a partir d'ara mateix. Segons s'indica en el document oficial de la Generalitat de Catalunya, caldrà fer un viaducte per sobre de l'autovia A7 a l'avinguda de Pere Moles de Vilaseca. En paral·lel, també s'està redactant l'estudi informatiu del segon tram, que inclou la connexió entre Reus i Tarragona i els ramals de penetracions en aquestes dues ciutats. Tot el sistema tindrà un traçat independent de la xarxa ferroviària d'Adif en servei, cosa que permet adoptar l'ample estàndard europeu i ofereix més possibilitats a Ferrocarrils a l'hora d'adquirir el material mòbil i també de gestionar aquest servei. Moment ara per fer una petita pausa per la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara.
Dimarts passat es va celebrar el sorteig de la segona fase de la Lliga Europea i el Reus va quedar enquadrat al grup B amb el Barcelos i el Braga de Portugal i el Valdagno italià. Una segona fase que es jugarà entre el 16 i el 18 de desembre i que els clubs participants poden demanar. Doncs bé, el Reus Deportiu no ho ha fet i per tant es jugarà el bitllet per la fase de grups definitiva lluny de la capital del Baix Camp. O a Itàlia o a Portugal. En algun d'aquests dos països, el Reus Deportiu Virgínia es jugarà la segona fase de la Lliga Europea entre el 16 i el 18 de desembre. Segons el rànquing de la World Skate Europe, que es basa en els resultats esportius dels últims 4 cursos, els clubs poden demanar jugar la fase segons els punts del seu país, aconseguits a través dels torneigs continentals. El millor país per rànquing de les darreres 4 temporades és Portugal, amb 695 punts. Després va l'Hockey Lliga amb 585 i la Lliga italiana amb 429 punts. Posteriorment, ja van França, Suïssa, Alemanya i Anglaterra. Es dona prioritat als equips de les lligues amb pitjor rànquing. Per tant, el Valdagno del Reusenc i ex del Reus Xavi Rubió és el candidat número 1 per acollir el grup B de la segona fase de la màxima competició continental. En el cas que els italians no volguessin ser els anfitrions, la prioritat passaria a ser pel Reus Deportiu, però el club ja ha explicat a Canal Reus que no demanarà ser l'anfitrió d'aquesta lligueta. Per tant, els últims candidats són els equips portuguesos. Primer el Braga, que no apareix ni en el rànquing dels millors 58 clubs europeus, i l'últim que podria jugar la fase com a local, en principi, seria el Barcelos. En conseqüència, la incògnita principal és saber si el conjunt italià demanarà jugar la segona fase de grups a casa. Si no ho fa, el Reus sap que haurà de viatjar cap a Portugal per aconseguir la classificació per la fase de grups definitiva. Reus es troba a les portes del Festival de Moviment i Teatre Gestual COS 2022, el qual dona el tret de sortida aquest mateix divendres. Com a prèvia, les Escoles d'Educació Especial de Reus han acollit el taller Somniu Dansant per tal d'apropar la dansa a la ciutadania i utilitzar-la com a motor de cohesió entre aquest col·lectiu d'infants. Apropar l'art a tots els racons del territori per a potenciar el benestar social. Aquest és un dels molts objectius del taller Somniu Dansant, que s'emmarca en el Festival de Moviment i Teatre Gestual COS i que organitza el mateix col·lectiu Somniu. Durant els dies previs a l'inici del festival, que comença aquest mateix divendres, els alumnes de les Escoles d'Educació Especial de Reus, el Centre d'Educació Especial Alba, l'Escola Nostra Senyora del Mar i l'Escola Font del Lleó han estat els protagonistes de les classes de dansa que, a banda de potenciar la seva mobilitat, també els ha estat beneficiós pel que fa a les relacions socials. En un col·lectiu així, que pot haver-hi una dificultat d'expressió social, d'interacció social, em sembla molt, molt, molt positiu que a través de la dansa s'expressin tal com volen i tal com són. I això veig que està sent superpositiu, a part de moure's i passar-s'ho bé, i a part d'aquesta consciència corporal, grupal, que és molt important i especial. De fet, els usuaris han mostrat una molt bona rebuda a la proposta de dansa adaptada. Es que me gusta el bailarín y me gusta mucho, mucho, mucho. Un 10 por 10. Es muy bueno, hace ejercicio de pierna, de todo, todo, todo. Des de l'Ajuntament han celebrat l'impuls d'activitats com aquestes que siguin inclusives i que, a més, promoguin una vida activa per als col·lectius de les escoles adaptades. La nostra terra avui. Aquest és el títol que regeix la nova exposició de la Street Gallery de Llambordes, al carrer Vapor Vell. En aquesta ocasió, l'exposició acull un total de 7 fotografies realitzades per 7 fotoperiodistes que mostren a través de la seva càmera la petjada de l'ésser humà al planeta Terra. Aquest recull de fotografies estan fetes en diferents indrets de Catalunya entre el 2018 i el 2022, excepte una al Montblanc, mostrant els efectes devastadors per la natura, com ara incendis, brossa, la sequera o l'augment de la temperatura global. Tot plegat en el projecte Llambordes, que vol apropar l'art urbà a la ciutadania. Jo sempre he defensat que la cultura ha de ser lliure i que no cal pagar diners per anar a una galeria o a un museu, i tot el que sigui art al carrer sempre és benvingut. A més, jo no volia només portar art o fotografies visualment boniques, sinó un pas més enllà, que fessin reflexionar la societat sobre una temàtica que avui en dia estem palpant molt, que és el canvi climàtic.
I de Reus ha obtingut dos guardons en l'edició d'enguany del concurs de cementiris d'Espanya, dels tres als quals optava. El jurat ha otorgat a Reus el segon premi en la categoria de millor monument funerari pel mausoleu del general Prim i el tercer premi, conjuntament amb la ciutat de Bilbao, en la categoria a les millors activitats de portes obertes pels concerts Músiques per al record. Reus també optava el premi a millor cementiri en aquest concurs que convoca anualment la prestigiosa revista Adiós per conèixer i reconèixer i premiar també els millors recintes funeraris de l'Estat, així com les activitats de divulgació i difusió que s'hi realitzen. Repsol t'ofereix el temps. Moment ara per donar una ullada al temps per les pròximes hores i pels pròxims dies. Demà divendres les temperatures seran molt similars a les d'avui, amb màximes de 23 graus i mínimes de 16 amb el cel tapat, però amb un sol puntual. De cara al cap de setmana, inicis de la setmana vinent, tot i que no hi haurà presència de ruixats, sí que els núvols seran els protagonistes fins a gairebé el dia de dimarts. Les temperatures, això sí, pujaran una mica novament, situant-se en els 26 graus les temperatures màximes. I amb aquest apunt del temps nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i també a través de les nostres xarxes socials. Tornem demà a les 2 del migdia. Gràcies per la confiança.